Quan vaig arribar a Mauritània em van sorprendre moltes coses, però principalment la nul·la accessibilitat per a algú que vagi amb cadira. De fet, em van tindre que baixar de l'avió en braços. Aquí el clima és extremadament sec i per això hi ha tan poca població. Una quinta part dels seus habitants pateixen una gran manca d'alimentació, especialment els nens. Hi ha molta població analfabeta. El 30% dels nens tenen que treballar amb les famílies i no poden anar a l'escola, sigui per la manca de centres o per les llargues distàncies que han de recórrer. L'educació, l'accessibilitat a tots els nivells i la malnutrició són els grans problemes on hi cal lluitar.